Benvinguts tots i totes a un nou episodi de l'Infotransport, on se us informarà sobre les darreres novetats del transport públic de l'àrea de Barcelona i el futur del canal de transport públic BCN. Comencem! Després de gairebé un any des de l'inici de les obres, ja han arribat els raïls de la nova línia del tramvia per la Diagonal, que connectarà les Glòries amb Verdaguer en 7 minuts al 2024. A partir de llavors, la línia T4 del tramvia tindrà 3 noves parades: Monumental, Sicília i Verdaguer. Per això, les línies T5 i T6 absorbiran el tram fins a Ciutadella Vila Olímpica. Més endavant, si el govern de l'Ajuntament de Barcelona aprova la construcció de la segona fase, el tramvia arribaria fins a Francesc Macià al 2026, amb la construcció de les parades de Diagonal 5 d'Oros, Balmes i Casanova. Amb les dues xarxes de tramvia connectades, les línies del tram es reconfiguraran. La línia T1 anirà de Bon Viatge fins a Gorg, la línia T2 de Llevant les Planes fins a Gorg, la línia T3 de Sant Feliu fins a Gorg, la línia T4 de Bon Viatge fins a l'estació de Sant Adrià, la línia T5 de Llevant les Planes fins a l'estació de Sant Adrià, la línia T6 de Sant Feliu fins a l'estació de Sant Adrià. També el recorregut actual de Glòries fins a Ciutadella, Vila Olímpica, passarà a fer-lo la nova línia T7 i la nova línia T8, on aquesta terminarà a Gorg passant per la Diagonal i la Mina. A més, a partir del 2024, l'estació de Glòries del tramvia es reubicarà davant del Disseny Hub Barcelona i, a causa de la proximitat, l'estació de la Farinera desapareixerà. A partir del 15 de març, la T-Jove només estarà disponible en el nou sistema T-Mobilitat. A partir d'aquest dia, aquest títol es deixarà de vendre en el format tradicional de cartó. A més, els usuaris que tinguin entre 25 i 30 anys de l'àrea de Barcelona també la podran fer servir. I el dia 15 d'abril, aquest canvi s'aplicarà a tota Catalunya. I, a més, pel preu d'una zona, es podrà viatjar per les 6 zones. Gràcies als nous canvis de la T-Jove exclusiva per la T-Mobilitat, es facilitarà l'accés dels joves al transport públic indiferentment de la zona on es trobin. Des de l'estiu del 2020, la plaça Espanya es troba en obres per millorar l'accessibilitat a l'estació de metro de les línies 1 i 3. A més, des de l'estiu passat, també s'estan duent a terme les obres per allargar la línia 8 dels ferrocarrils fins a Gràcia. Actualment, s'està treballant en la primera fase que consisteix a desviar els serveis afectats, que acabarà al setembre d'aquest any. A partir de llavors, començaran les següents fases per construir la nova infraestructura de 4 quilòmetres. Les noves estacions s'ubicaran a l'Hospital Clínic, a la Cruïlla d'Urgell amb Rosselló, Francesc Macià, al costat de la plaça, i a Gràcia, al costat de l'actual estació del CFGC. En total, la durada del nou trajecte serà de 7 minuts i permetrà crear nous intercanviadors amb la línia 5 del metro a Hospital Clínic, les diferents línies del tramvia a Francesc Macià i els ferrocarrils del Vallès a Gràcia, on es preveu que es concentri la demanda més gran a partir del 2030. L'any previst per la inauguració. Les obres del túnel del tram central de la línia 9 acabaran l'any 2027. Després de reprendre els treballs, la tuneladora de Manuel Girona es va reactivar a la primavera del 2022. S'espera que avanci una mitjana de 200 metres al mes,
on el material perforat s'anirà traient a l'exterior per la futura estació de Camp Nou. Actualment resten per construir 4,2 quilòmetres de túnel i s'està treballant principalment en dues estacions: Sarrià, on hi haurà un nou intercanviador amb els ferrocarrils, i l'estació de Mandri, a l'altura del passeig de la Bonanova. Les dues tuneladores, que es van paralitzar fa més d'una dècada, es van quedar a Lesseps i entre les futures estacions de Campus Nord i Manuel Girona. Aquesta darrera tuneladora s'espera que aquest estiu arribi fins a Mandri i al desembre del 2024 a Lesseps, on es connectaran els dos trams actuals de la línia 9. Sagrera Tap, Guinardó Hospital de Sant Pau i Lesseps serien les primeres estacions a posar-se en marxa. Més endavant, a partir del 2028, s'uniria Lesseps amb zona universitària amb les estacions de Camp Nou, Sarrià, Mandri, Sant Llei i Maragall. Finalment, a la darrera fase, entrarien en servei Campus Nord, Manuel Girona i el Putxet. També s'han projectat les estacions de Prat de la Riba i Muntanya, tot i que de moment no es contempla construir-les. Per altra banda, al tram de la línia 10 de la Zona Franca es construirà l'estació de motors i s'ampliarà el viaducte del carrer A fins al polígon pratenc. En últim lloc, quedaran pendents les estacions de la terminal de càrrega i del futur barri de la Ribera del Prat, dues estacions que ja estan totalment construïdes però no tenen data d'inauguració. A partir de llavors, la línia 9 tindrà 47,8 quilòmetres de traçat, 52 estacions en funcionament i una demanda estimada de 90 milions de passatgers anuals. Próxima estación, next station. Motors. Tren dirección A. Train to Gorg. El passat 12 de desembre es va estrenar la nova estació de Sant Andreu, on paren les línies R2, R2 Nord, R11 i en un futur la línia R Aeroport, que serà operada pels ferrocarrils de la Generalitat i sumarà a la xarxa ferroviària 10 nous trens Coradi Stream d'Alstom. La nova línia pararà a les terminals 1 i 2 de l'aeroport, al Prat de Llobregat, a Bellvitge i Gornal, a la futura estació de la Torrassa, a Sants, a Passeig de Gràcia, al Clot, a la futura estació de la Sagrera i, finalment, a Sant Andreu. L'objectiu és que la línia tingui una freqüència de 15 minuts i es pugui posar en marxa l'any 2025. Gameplays, megafonies, el futur de la xarxa de transport i molt més a partir del 28 d'abril. Us ho perdreu? I fins aquí totes les novetats del canal i del transport públic de Barcelona. No t'oblidis de subscriure't per veure en primícia tots els vídeos de transport públic BCN. Fins al proper vídeo!